Nosaltres hem de fer parada cap a Igualada perquè la ciutat està immersa en la 28a edició de l'European Balloon Festival, un dels certàmens de globus aerostàtics més importants del sud d'Europa. Aquest matí ja s'ha fet el primer vol i aquesta tarda s'espera que el cel torni a estar ple de globus aerostàtics, així que anem cap allà. Maria Boix, molt bona tarda. No sé si tu has tingut l'oportunitat de pujar en un d'aquests globus. Molt bona tarda, Sergi. Doncs no he tingut l'oportunitat. Però aquí tenim aquí és a un dels pilots que sí que ha tingut l'oportunitat de volar aquest matí. Bona tarda, com està? Bona tarda. Escolti'm, fa 20 anys que participa l'European Balloon Festival. Com és per una empresa d'aquí de la ciutat participar en un festival com aquest? Doncs encara que sembli que és una rutina, cada any és una emoció molt gran. És molt xulo, és la nostra festa i disfrutem moltíssim tot l'equip, és una festa per nosaltres. El Xavi Aguilera, que és pilot de Camins de Vent, una de les tres empreses que té base aquí a Igualada, i aquest matí heu pogut volar amb tota la normalitat del món. I ara, aquesta tarda, a 7:45, està previst el vol de tarda. Com estan les condicions? Podrà volar a 7:45? El d'aquest dematí ha sigut fantàstic. Ha sigut la direcció que hi havia aquí a Igualada era molt bona, direcció cap a l'est, és dels vols més macos que hi ha, amb un serrat de fons a darrere. I aquesta tarda, el primer briefing és a 7:45, que suposo que es cancel·larà i es farà a 8:00. Sempre fa molt vent. Les tardes són molt complicades per volar, però aquí a Igualada és molt difícil que no volem perquè tots els pilots tenen moltes ganes de volar. Llavors jo crec que es podrà volar a última hora, potser 30-40 minuts abans que s'amagui el sol. A 8:45, si ha baixat el vent, jo crec que podrem volar. Un vol curt i mogut, però crec que es podrà volar. També em comentava que l'aterratge, no?, el vol de tarda, sempre és una mica més complicat precisament per aquestes condicions meteorològiques. Sí, de fet, els vols de matí i vols de passatgers a vegades vola gent de 80, 90 anys, inclús 95 hem volat alguna vegada. A les tardes no ho fem perquè els vols a vegades fas un copet a l'aterrar, són moguts i són ben bé pels pilots i amics dels pilots que vulguin poder aterrar una mica fort. De fet, Camins de Vent també ha estat un dels protagonistes d'aquest festival, d'aquesta edició, perquè dilluns vau tenir l'oportunitat d'estrenar-vos els vols captius que van tenir lloc des de la plaça de Cal Font d'aquí a Igualada. Com va ser l'experiència? Bueno, és de les primeres vegades que es fa. El lloc era petit, però bueno, per nosaltres és fantàstic. Tot el que sigui treure globus de casa i que la gent els pugui gaudir, doncs molt contents que es pugui fer. L'Ajuntament ho va proposar i vam estar encantats de poder-ho fer. Moltes gràcies, Xavi, que vagi molt bé aquest vol de tarda. Moltes gràcies a vosaltres, i em sembla que et deixo amb un col·laborador de l'Ajuntament, que gràcies a ells podem treure aquest mogollon de gent cada any per poder-ho tirar endavant. Gràcies. A tu. Hola, Jordi. Jordi Mercè, regidor de l'Ajuntament d'Igualada. Bona tarda. Què suposa per Igualada acollir un festival d'aquesta grandària? Home, primer suposa situar Igualada en un festival dels de referència del país, no? És un esclat de joia, diguéssim, per nosaltres poder fer aquest 28a edició, per tant 28 anys que el fem, gaudir a la gent que ens ve, d'aquests 30 pilots que tenim d'aquí a casa i els 20 i pico que ens venen de fora, d'arreu del món, per tant situar Igualada en el món, diguéssim. De fet, aquest any compteu amb dos campions del món. Com és això? Home, doncs, bueno, és el festival de referència dels països catalans, diguéssim, i també un de referència pels nostres pilots. Per tant, hi ha Ultramàgic i posa tota la cavalleria en l'organització esportiva, per tant, intentar invitar a la millor gent, els campionats del món, que vinguin aquí a Igualada, no? I una de les novetats d'aquest any són les nits de llum, no?, que per una banda tenien aquests vols captius que van tenir lloc dilluns, dimarts i dimecres al vespre, sí. I per l'altra banda els iglús de vent, on a l'interior s'hi duen a terme diferents activitats culturals i lúdiques. Què suposa per al festival ampliar aquesta oferta? Teníem ganes de no concentrar només el dissabte i ampliar-ho tota la setmana i, per tant, d'ampliar aquesta oferta no només pels igualadins, però per la gent que ens ve de fora, que puguin gaudir de la Igualada, tot el dia, també d'aquests iglús, amb actes, amb tallers, amb balls, ahir ballaven el swing, l'altre dia en orquestra, amb concerts. Per tant, esponjar tot és el festival, que no només es concentra el dissabte, i aquest festival de nit, diguéssim, aquest festival de la llum, amb els iglús el dissabte també,
i els vols captius a la nova prova que vam fer al Cal Font, que ens va semblar bé, de cara a les properes edicions, investigar sobre quina fórmula seria millor adequada. Però vam provar, vam veure que la gent responia, per tant, gent contenta fent els vols captius al mig de la ciutat. Oh, i tant, i encara queda molt festival per endavant. Demà al matí tindrà lloc el vol de ciutat, no?, on podrem veure tots aquests globus que s'enlairen des de punts cèntrics d'Igualada. I per l'altra banda, dissabte, el dia esperat per tothom, el Night Glow, on heu canviat la distribució del camp de vol degut a les aglomeracions de gent perquè el festival està creixent. Un dels principals objectius que teníem era augmentar la seguretat, diguéssim. Teníem el dissabte molta concentració de gent, que és l'objectiu que tenim, que vingui la gent i disfruti, però disfruti amb seguretat, amb garantia, que vinguin tranquil·la, que puguin aparcar bé, que puguin comunicar-se, que puguin vindre bé, puguin marxar bé. Era un dels objectius que teníem, reforçar aquesta seguretat i aquesta garantia de que la gent vingui, gaudeixi del festival, de la ciutat, i que s'ho passi bé. Doncs ens quedem amb aquest missatge, gaudir amb seguretat aquí a l'European Balloon Festival. Ja saps, Sergi, encara pots gaudir de la resta del festival els dies que queden i t'esperem.